repeteixo, el quart dintre de la història de la Palma. Jo aquí tinc Un any més, els nens i nenes de la Palma estaran representats gràcies a la renovació del Consell d'Infants. Amb la constitució del Consell d'enguany ja són 4 els consells que s'han creat des de la primera edició l'any 2008. A la presentació realitzada a la sala de plens de l'Ajuntament la tarda del divendres 16 de novembre van participar l'alcalde Xavier González, la regidora de Joventut Judit Rubio i l'Aina com a dinamitzadora del Consell d'Infants, que està integrat per 9 consellers i conselleres que debatran i decidiran respecte a temes d'interès del poble mitjançant reunions participatives i dinàmiques fetes al Punt Jove, on podran fer ús dels mitjans disponibles a l'Aula Pasqual Oller per desenvolupar millor i de forma més eficient la recerca d'informació i on podran comunicar-se amb més facilitat amb les entitats del poble. D'entre les tasques que desenvoluparan aquest curs es troben, per exemple, continuar amb la recerca dels millors camins escolars, en contacte directe amb el cos de policia del municipi o portar a terme reunions amb altres entitats i gent de la Palma. Alguns dels representants del Consell d'enguany són repetidors, fins i tot amb 2 o 3 anys d'experiència en el Consell. Altres són nouvinguts, però amb la mateixa il·lusió per millorar la Palma i representar els seus nens i nenes. Què sabies tu del Consell d'Infants abans de participar? Que el Consell d'Infants era un conjunt de nens que intentaven millorar coses del poble i que amb l'alcalde i tot arribaven a un punt i ho intentaven fer. I aquesta proposta què et sembla? Què penses d'això? Està bé? Sí, molt bé, perquè arran d'això es poden millorar moltes coses. I no sé, estar aquí a aquesta taula és xulo, et sents com més del poble. Per què vols participar? Perquè ja m'havien dit que era molt divertit i que, venir aquí i tot és xulo i anar a fer excursions pel poble, anar al Punt Jove, és divertit i també que podem ajudar la gent del poble i fer coses pel poble. I creus que tornaràs a repetir? Sí, jo crec que sí, perquè crec que m'ho passaré bé. Com va anar l'any passat? Va, fes un resum. L'any passat era nou, llavors estava una mica nerviós, però al veure com anava ja estava bé i em vaig acostumar a tot el que fèiem. Et va agradar? Sí, molt. Per què? Perquè a les excursions i tot el que fèiem era divertit. Llavors, clar, ens ho passàvem molt bé. I per això. I què vau aconseguir? Què vau fer? Vam aconseguir que el carrer Montseny s'asfaltés, i també una mica net al carrer, perquè jo quan passava hi havia moltes olives i se'm quedaven a la sola de la sabata. Però del carrer Montseny només? No, del carrer Montseny, del carrer per anar al col·le. I aquest any com el veus? Què pots aportar? Coses del futur, no sé, moltes coses, però crec que podrem arreglar més coses. I quin consell podries donar als nous? Els nous, que no facin tantes liades, però que s'ho intenti passar bé. Vas sentir a parlar del Consell d'Infants abans? Sí, per als professors. I què en sabies del Consell? Doncs que venies a l'Ajuntament, parlaves de coses que es podien arreglar del poble o que pensaves del poble i que t'ho passaves molt bé. I què podries aportar tu? Què tens al cap per aquest any? Doncs de que hi ha forces coses per arreglar i que podríem ajudar. És el segon any, sí. Com va anar l'any passat? Què et va semblar? Va anar molt bé, sobretot perquè vam aconseguir que el carrer Montseny, que estava més o menys malament, doncs ho vam arreglar i això em va donar més ganes de seguir continuant, perquè em vaig donar compte que així podria alcançar moltes coses més. I de cara a aquest any, què tens al cap? No ho sé, però sobretot els nous que s'adaptin, perquè l'any passat jo estava una mica nerviosa perquè no sabia què faríem. I aquest any m'agradaria que donessin moltes idees perquè són els nous i són els que tenen l'oportunitat de donar idees molt noves i així. I què en penses del Consell d'Infants, la tasca que fa? Home, està molt bé perquè dona una oportunitat que els nens tinguin la paraula sobre el poble i que puguin ajudar
i nosaltres som com el representant dels nens i no solament ens tenim que donar el mèrit a nosaltres perquè tots els nens han donat de la seva part. L'acte va acabar amb un petit berenar per a tots i amb la signatura per part dels pares del document on es van recollir les dades i el consentiment patern perquè els nens poguessin participar en aquest quart Consell d'Infants de la Palma.